Amb el temps a favor, des de la primera hora del matí, el Creatia Racing Team es va imposar dissabte en les 12 hores Open Karting International, la prova més llarga de l'any de l'Open Resistència que es disputa al circuit d'Osona. Destacava la participació de diversos equips estrangers provenents de Mònaco, Portugal i d'Andorra i que a poc vol consolidar-se com un campionat europeu. Bé, enguany hem organitzat aquestes 12 hores internacionals de karting per intentar de treure els pilots estrangers dintre la categoria de 4 temps. Nosaltres ja fa molts anys que aquí l'estem fent, Europa també, i ara cada vegada això va més amb auge, diguéssim. La cursa comptava amb un total de 10 equips i 40 pilots. Plena d'emoció, durant les primeres hores de la prova hi va haver canvis de líder constant, però a partir de les 6 hores l'equip Creatia i Warm Up es va situar en les primeres posicions, mentre que Endurance Racing Team lluitava per la tercera posició. Però no va ser fins a les últimes voltes que es va resoldre l'incògnita del guanyador. Que dels 10 equips que hi han 8 equips que estan entre 600 centèsimes de diferència de temps. Llavors aquí es mostra la competitivitat. Els guanyadors d'aquí sumen punts per anar a la final mundial de la Sodi World Series, que és un campionat també de 4 temps, que s'hi troben tots els pilots del món. A l'últim tram de la cursa, Creatia va prémer l'accelerador, que li va servir per proclamar-se vencedor, amb 595 voltes, seguit per Endurance Racing Team, que gràcies a un últim sprint els va assegurar el segon lloc, avançant els portuguesos de Warm Up, que van obtenir la tercera posició. Com que la prova puntuava per a la Sodi World Series, els guanyadors tindran l'oportunitat de disputar-la en un circuit internacional.